L'Oficina de Turisme de Calella, situada a la carretera nacional 2, al carrer Sant Jaume 231, ha inaugurat aquesta setmana les reformes que l'equipament ha dut a terme durant els darrers mesos. Les noves instal·lacions s'han adaptat a les persones amb mobilitat reduïda. També s'ha canviat d'ubicació el mostrador d'atenció al públic, s'han traslladat els despatxos interiors a la zona lateral esquerra i, degut a que Calella està adherida a la marca de turisme familiar, l'oficina ha habilitat un petit espai de jocs per als més petits. D'altra banda, a partir d'ara, els usuaris poden accedir a l'interior de l'equipament a través de la porta principal de l'edifici en lloc de l'entrada lateral que es feia servir abans de les obres. Per la regidoria de turisme, aquestes actuacions de millora responen a la necessitat de reformar un equipament que des de la seva construcció no s'havia rehabilitat mai. A més, segons el consistori, aquesta millora oferirà una bona imatge de Calella, tenint en compte que l'oficina de turisme sol ser el primer lloc on s'adrecen els visitants i turistes de la ciutat per sol·licitar informació. El cost global de les obres ascendeixen a uns 71.000 euros finançats per l'Ajuntament de Calella, dels quals 15.000 han estat subvencionats per la Generalitat de Catalunya.